Aquesta mona gegant, que s'ha fet amb 30 quilos de xocolata, no la lliurarà cap padrí al seu fillol, sinó que es canviarà per aliments. És la mona solidària que des de fa 5 anys prepara la pastisseria La Palma del barri del Clot. Nosaltres donem un tros de xocolata i un tros de pa de pessic. I ells ens donen el que ells vulguin, arròs, llegums, aliments de primera necessitat. Aquest any sí que el Banc d'Aliments ens ha dit que sobretot el que falta molt aliments per nadons, seria bo que també siguessin aliments de nadons, i nosaltres els donem això i ells ens ho canvien. L'any passat van recollir 3 tones de menjar que van donar al Banc d'Aliments. Aquesta quantitat no hauria estat possible si a la idea solidària dels pastissers no s'hi haguessin sumat altres entitats del barri. Sabeu que també col·labora l'Eix del Clot, el Mercat del Clot, que porten 300 litres d'oli. Ens ajuden també moltíssim els falcons de Barcelona i els gegants del Clot, que porten festa i també porten moltíssima gent. Com a pastissers creiem que el nostre ofici és crear il·lusions i creiem que aquesta il·lusió doncs, no la tenim de perdre en moments difícils i complicats. La solidaritat al barri del Clot tindrà gust de xocolata el dissabte 13 d'abril. Serà el dia que es menjarà la mona solidària de la pastisseria La Palma.